Des de Figueres, tot el suport a Sumem Banyoles i sobretot perquè ho feu sumant lluites, compartint lluites des del feminisme, des de l'ecologisme, des de l'independentisme, perquè volem ciutats i viles, a Banyoles també, que no deixin ningú enrere per tenir uns serveis de qualitat universals per a tothom. I què voleu que us digui? Des de Figueres també us donem tota la força perquè quan municipalitzeu l'aigua atureu aquestes portes giratòries de les quals Santi Vila s'han aprofitat amb aigües de Banyoles. Un petó molt gran i molta força.